Doncs, buenas. Gràcies per ser aquí. Gràcies també a... És un bonic lloc per la nostra facilitat. Donar-nos l'oportunitat de tocar aquí és realment fantàstic. La peça que acabem de tocar no necessita presentació, per tant, callo. La que ve següent és una obra de Joan Puigcabas Campà, que va escriure just abans de... quan estava a punt de morir. Va ser un exercici d'harmonia i contrapunt. Hi ha 14 contrapunts, fugues, diferents maneres d'atacar o de resoldre amb diferents tècniques un tema donat a partir d'imitacions i fugues. Nosaltres el que farem, ell ho va deixar escrit, no està clar per quina formació està pensat. Nosaltres vam fer una adaptació que hi ha pel grup que tenim aquí i farem el primer contrapunt. A partir d'un tema, tots es mouen a partir del mateix tema,